Què tal estan? Benvinguts a un nou espai de l'entrevista. Avui dilluns hem convidat a Raquel Llopis, presidenta d'Adomar, Associació Dones de la Mar. En ella volem parlar de dos vessants molt diferents. Per un costat, bones notícies, perquè el pròxim divendres rebran un nou premi, i per l'altra banda, altres qüestions no tan bones, com és el futur del sector pesquer, si és relleu generacional, i aquests problemes que està travessant ara el sector. De tot això parlarem. Raquel Llopis, benvinguda. Val, moltes gràcies. Pues primer comencé, tinc que felicitar-la i donar-li l'enhorabona per aquest premi que rebran divendres en les Corts Valencianes, en el Dia de les Corts de les Dones, un premi que era del 2020 però que per la pandèmia no es va poder donar i que ara ha arribat de nou aquest moment esperat. Sí, la veritat és que és un moment esperat, perquè ja no sols és la feina que vam fer durant 2 anys, hem continuat treballant 2 anys més, i també és un homenatge a la feina que han fet les nostres mares, les nostres abueles. Nosaltres sols hem sigut com aquell que diu la continuïtat. La veritat és que entonces pues, la tecnologia i la informació no era la que tenim ara. I bueno, és un premi per a nosaltres i per a elles. És un premi que suma al que abans de que acabara l'any passat rebia d'esta casa, del Grupo Radio Gandia, se premi en la categoria d'igualtat, i a la que també van començar l'any sumant un nou premi, en aquest cas el del 8 de març, que dona la Generalitat Valenciana, i que també ho feia en casa, en Potries. Sí, la veritat és que va ser molt emocionant, perquè quan em va tocar Mònica Oltra, la consellera, em va dir, mira Raquel, nosaltres ens vam presentar i vam dir, bueno, si cau, cau, i si no, doncs... Pues, sí, perquè són 3 premis en tota la Comunitat Valenciana, i n'hi ha que posar en valor això, que dels 3 premis, un era per a Adomar. Sí, la veritat és que són 3 premis en la Comunitat Valenciana, més a part el que tenim del Ministeri, que el vam, crec que era el 2019, ja em falla el cap en les fetges. Però bueno, la veritat és que quan em va tocar Mònica Oltra li vaig dir, oh, senyora consellera, i ella diu, per mi Mònica, em pots dir Mònica? Ah, mira, és que vos... Jo pensava que dia, bueno, doncs pues no passa res, l'any que ve presenteu se troba alta, n'hi ha molta gent, molta... I quan em va dir que era... No, era per a dir-te que teniu... Oh! I em vaig quedar a parar en seguida les sòcies, mireu que sí, que esto, que l'altre... La veritat és que va ser molt, molt emocionant. I tindre-ho així, en la nostra terreta que diem, en la Safor... Pues molt bé, molt bé. Vam estar molt ben acompanyades. La veritat és que sí, Corporació Municipal, van vindre moltíssima gent, i això és el que ens alegra i ens dona ànims per a continuar dia a dia. Clar, perquè això és quan... A banda de que rebeu el reconeixement del carrer, també és la manera de dir, posa en valor tot aquell esforç que fa 4 anys vau tirar endavant i vau dir, anem a crear Adomar. Sí, la veritat és que sí. Però tant els premis que ens donen ja a nivell institucional, Generalitat, conselleries, a nivell nacional, no significa que l'altre dia mateix en les escoletes una xiqueta ens va fer un dibuix en unes algues, i per a nosaltres és com si fos un altre reconeixement. Quan va vindre la delegada del govern, un altre reconeixement. Poques delegades del govern s'han assumat a associacions. L'últim dia de classe, els xiquets ens vam fer una espècie de papiro en donar-nos les gràcies per la informació. És un altre reconeixement. L'altre dia vaig tindre una entrevista en Carmen Fuster i ens vam donar un quadret en fotos de xiquets. Per a nosaltres això és un reconeixement igual valuós que el que el dona a les institucions, perquè saps que el que estàs fent a nivell del poble, pues, està bé, te ho agraeixen d'aquesta forma, i sobretot els xiquets. Està calant el missatge eixe. Sí, els xiquets és genial. O sigui, que en cap de cas s'han arrepentit de tota la tasca que han fet i de tot l'esforç que va suposar arrencar aquest projecte, que no sabíem on anava a parar ni on anava a ser, però que en 4 anys ha crescut molt. Sí, la veritat és que sí, és moltíssima feina. Són moltes hores que li tens que dedicar. Ja no només són les hores que es veuen fent les coses, participant en tallers, muntant les exposicions que hem fet. És tota la feina que n'hi ha darrere feta, que és moltíssima feina, moltíssima. Però bueno, n'hi ha dies que penses, hasta si he arribat, no puc més, però n'hi ha dies que penses, bueno, pues anem a continuar perquè veiem que això val la pena. En el meu cas, més que res, moltes voltes, perquè sempre diuen que la figura de la presidenta és la que més a soles està. La veritat és que moltes voltes el trobes a soles. Encara que tinguis bon equip de treball,
I fas, bueno, jo ho agarraria tot i ho abandonaria, fas. Però, bueno, penses en ta mare, ta abuela, la persona que t'ha criat quan ta mare no estava, que des d'ací, segur, segur que em veurà, que és Ramona Navas, que jo la vull molt, és la meva segona mare, que està viu, i fas, bueno, va, per elles anem a continuar. Per elles va néixer a domar. Per elles va néixer a domar, perquè no caigueren en l'oblit. Elles i nosaltres també. I tot el sector que ve darrere, totes les dones que venen darrere. I tot el sector que ve darrere, és molt difícil. Avui en dia el sector està molt, molt complicat i el relleu generacional molt, molt complicat. Ara abordarem aquesta qüestió temàtica en una segona part, sí. Però volia, ja que ha comentat vostè lo de la feina que estan fent en les escoletes, és un projecte molt xulo, des d'ensenyar als més menuts tot el que té la pesca artesanal. En què consisteix? Explica'ns una miqueta més detalls. A veure, és que hem treballat en tres edats, en els de 2-3 anys, en els de 8-9 anys, i també vam estar en l'Institut Maria Enríquez, que crec que tenien 11, 12, 13 o 14 anys, no me'n recordo, i cada un els hem explicat una temàtica. En els menuts els hem tret un quadret en peixos, que ja es tornaven locos, ja era una cosa... Després es treiem la xàrcia, caragols, les enredàvem, es treiem trences, es treiem suros, i després treiem el peix, perquè ells tocaren, sentiren la sensació. Ahí ja es tornaven locos total, perquè ja fes, bueno, això ja va tot per l'aire. De fet, quan us van donar compte, van dir, ui, així falta peix. Aneu esquadrinyant-los a tots que el tenen des de les butxaques. Efectivament, sí, se posaven dins de la butxaca i se n'anaven a classe i mos donaven besitos i fes, senyor, aquestes criatures. I després m'han dit algunes mares, mira, jo, el meu fill, saps quan vam a comprar? Se'n va directe a la parada del peix i pum, tira'm a la parada del peix. És de 8-9 anys, ja es mostraven les xarxes de pesca, els palangres, els caducs, preguntaven, els en fèiem un taller de nucs, i mos dient, ja us vaig, no, va, continueu, tenim més companys, donam-nos abraçades, mos vam fer un dibuix, la veritat és que vinga la besar, vinga, superemocionant, superemocionant. I tots tenen una cosa dins del cap que es diu pel·lícula, i que el primer que pregunten quan mos veuen i es comences a parlar, em presentes, què fas, què no fas... Habéis pescat un tiburón? tots. A tots es crida l'atenció. Totes les classes de 8-9 anys que hem fet això. I si són els més majorets, pues ja vam treballar un poc més seriosament, en imatges, la pesca, el que és un poc de l'associacionisme, un poc d'igualtat, tallers de medi ambient, que els de 8-9 anys també es han inculcat la importància del reciclatge i moltíssimes coses. Ja hem profunditzat una miqueta més, vam anar 3 dies, hem anat. També es vam fer un taller de nucs, bueno, es van quedar els majors, que s'ha hecho muy corto, que s'ha hecho muy corto. Bueno, pues si la mestra mos diu, la professora, que aneu bé, jo ara vos regale una corda per a cada uno, i tornem a fer un taller de nucs. I la veritat és que hem tornat a fer un taller de nucs, soles de nucs, i ara els vam dir que com es regalaven la corda, pues, i els vam enviar un PDF en nucs, tenien que ensenyar-se un nuc a cada un perquè aniríem a fer-los un examen. Bueno, pues tot el que siga fomentar tant el sector com que aquests xiquets vagin, acudisquen a la pescateria a tres per tot, que són bones notícies. Oi. Raquel, també volia preguntar-li, això és a nivell més infantil, però vostè també té molts projectes en marxa, ara mateix a un home recent, a un altre al nivell en l'àmbit educatiu. Algo es pot adelantar? Pues bueno, es pot adelantar. Particularment a nivell educatiu, pues, tinc que anar el dia 1 d'abril a fer un seminari en la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de València. Ahir ja són paraules majors, te'l has de preparar molt bé, has de parlar sobre la pesca, sobre moltíssimes coses, i la veritat és que imposa un poquet, pensa que són estudiants de tercer grau de medi ambient, i clar, encara que tu estàs acostumbrat a fer seminaris, perquè en vam fer un congrés tampoc, vaig participar en un fòrum per a la FAO i la ONU a nivell dels països del Mediterrani. Una cosa és fer-ho a través de la pantalla, però l'altra cosa és presencial. M'ho he preparat molt bé,
vull dir, serà l'associació no més alt, que és que vos segur que sí. Seguidors, i bueno, es fa el que es pot, no, no podem fer res més. Ens centra ara en altres qüestions, Raquel. El sector pesquer avui és notícia perquè des d'avui fins dimecres hi haurà una aturada general, afecta a 200 cofradies espanyoles. Com es viu aquesta situació així al Port de Gandia? La situació es viu pues, en un poc d'angoixa perquè no saps el que tindrem en un futur. La veritat és que el sector pesquer, bueno, pràcticament tot el sector primari i molts sectors, és una cadena que tot va, és un engranatge, i en quan falla una peça de l'engranatge important, perquè el transport és una peça de l'engranatge important, ja falla tot el que més. Tinc companyers que estan passant-ho mal perquè la pujada de gasoil pues, afecta a l'hora de totes les setmanes les factures, pues, quan més puja menys es cobra. És que anem a treballar en el cotxe, m'incrementa el que tu gastes per anar a treballar. N'hi ha barques que, per desgràcia, han amarrat i ja no tornaran a començar. Tinc amics de l'altra part de... En Sant Carlos tinc un amic que el mariner va arribar la setmana passada i li va dir que ja no anava a continuar. Comporta una sèrie de problemes i... És molt complicat, i sobretot és que no saps el que va passar, perquè n'hi ha tantíssimes coses juntes que depenen unes de les altres, que fas, bueno, com es té que arreglar això? Tornar el gasoil al preu que estava antes per a que econòmicament pugues defendre't un poc? Pues no ho sé, això és una informació que jo no tinc. Esperem que s'arreglen les coses, perquè avui en dia el sector pues, està baix mínims i és pràcticament una professió vocacional. Sí. És que se'ns ha sumat aquestes últimes setmanes, així el maloratge, la vaga de transport, això el preu del gasoil, i a tot això li sumem, els requisits que posa Europa, requisits i restriccions que posa Europa a les captures, és molt difícil eixir endavant. A veure, les restriccions que posa Europa a certes captures pràcticament als dies, perquè tenen que rebaixar d'ací al 2025 una quota de un 40% de dies. Clar, si tu vas rebassant, em pensa que aquest any ha sigut un 7,5 o un 7, no ho sé segur, perquè ja és tanta la informació que el meu cap no dona pa tant. Si vas rebassant a cada dia fins a arribar a un 40% de dies menys, pues les barques d'arrossegament, poques barques poden aguantar-se treballant pràcticament la meitat de dies a l'any. Si li sumes el gasto del gasoil, pues jo no sé com acabaran. Això les d'arrastre. A arts menors també mos afecta, perquè quan més car es fa el gasoil, més gasto n'hi ha. A part, si li sumes la seguretat social, a part si fas gel, a part si gastes la màquina, quan arriba a final de mes, tu t'has de sumar-ho tot i ho descomptes dels gastos de final de mes. I el que queda és el que s'ha de repartir, perquè si vas a la part. Si, per exemple, n'hi ha 6.000 euros i en tens 3.000 de gasto, pues es partix en quatre parts, la meitat. Això estem parlant dels menors. La meitat per al vaixell, per a l'armador, i l'altra meitat per a les persones que van dalt. A cada mes que passa o a cada any, les captures van seguint menys. Pràcticament, doneu-se compte que farà 5 anys, o 6, si ja no me'n recorde, s'anava a la Tellina, s'anava a lo que és l'Almeja. Ara no n'hi ha. O sigui, el caladero està tancat perquè no es recupera. I també sí que ens hem adonat que el polp, que és una pesquera important també, no s'agarra tant conforme s'agarrava fa un parell d'anys. Si no té menjar, no n'hi ha. I peixos autòctonos també estan disminuint i prou. Està clar que les lleis i la nova llei de pesca, bueno, l'anteprojecte, perquè ara és un anteprojecte, encara no està la llei acabada de fer, perquè s'han presentat al·legacions. De fet, nosaltres des del mar hem presentat al·legacions a l'anteprojecte de la Llei de Pesca Mediambiental i Sostenible,
sí que si des d'Europa tots els països fan la llei, ens hem d'adaptar, perquè en el meu cas he viscut, des de xicoteta he viscut una espècie de pujar i ara estic vivint una espècie de baixada. Clar, nosaltres es pensem, és que són restriccions, és que és això, és que és... Però, bueno, a una llarga crec que serà, pot ser, o crec que serà bé per a tots. El peix s'ha de recuperar. Que va costar-nos. Estem acostumbrats a un sistema de treball i a una cosa, però també hem de ser conscients que el món va cada evolucionant i si ens toca passar per ahir i evolucionar aixina, per molt que ens costi, n'hi haurà que adaptar-se. N'hi ha que adaptar-se, però ja no nosaltres, sinó tots. Tots els sectors. Tots els sectors i totes les professions. Al final és el que marca un poc el futur, deixar que regenere tot per intentar marcar una nova etapa. Fins ara ens pensàvem que la mar era una font de recursos inagotable, però és el que jo us deia als xiquets, la mar la tenim que cuidar entre tots perquè és una font de recursos naturals, però si no es cuida la mar... pot ser que algun dia no tinguem peix fresc, tindrà que ser de piscifactoria, que és peix fresc, però ja no és peix salvatge, ja no és el mateix, sense menosprear a la piscifactoria, yeah. Però és que tots volem, és el que jo dic als xiquets, vosaltres què voleu quan aneu a la mar? Ah, no, jo vull nadar, però jo vull veure peixos. Doncs pues bueno, perquè n'hi haguem peixos, sabeu que teniu que cuidar des de terra. La veritat és que en aquest aspecte estan molt conscienciats. Hi ha xiquets que estan molt, molt, molt conscienciats. I nosaltres pues, hem d'adaptar a lo que vinga. Perquè no està a posar la solució en les nostres mans. En aquesta adaptació i en tots aquests gastos que estem comentant que té, n'hi ha pocs beneficis. Quan algú li diu el peix és car, què li diria? Quan algú li diu... El peix passa, des de que el pesquem els pescadors, passa a voltes per moltes mans. Cada escala que passa s'incrementa el preu. Què li diria? Pues que un pescador pues, no té horari de treball, no té horari de faena, el diumenge té que anar a calar, els dies de festa té que anar a calar. Són moltíssimes les hores que es tiren per dins de la mar. Si comptarem les hores que a final de mes, si un us compta les hores que ha treballat realment, dissabte, diumenges, dies de festa, perquè si la festa el millor cau dimecres, tu dimarts pa dimecres no cales, però dimecres pa dijous sí que vas. Si tu comptares les hores a final de mes i vegueres a com tixen, molta gent diria el peix no és car, no és car. El peix no és car. Però passa com tot. Jo tinc amics llauradors que també tenen olives, albercocs, raïm, i el preu que porten ells les olives i el raïm i els albercocs, quan m'ho van dir, l'altre dia que vaig estar en Moixent, farà un parell de setmanes, celebrant el Dia de la Dona, que em van convidar a assistir, em vaig quedar de pedra. Que de fet, a lo millor d'ahir és un altre projecte, perquè pareix que per les terres d'Alforins volen portar l'exposició... A Sa de Mar, que vaig parlar amb l'alcalde de Moixent i està super emocionat, és una persona encantadora, i li vaig comentar, mira, estem arreglant-ho i només ho tinc arreglat, ho porteu, o sigui que ja... Tot el que siga donar visibilitat... La mar ja arriba... Ja arriba a les terres del vi. Sobretot a les terres dels Alforins, a les terres del vi, però bueno, sempre està dit que un bon peix es pot acompanyar d'un bon vi. D'un bon vi també, per supost que sí. Vaja que sí, vaja que sí, molt bé, molt bé. Raquel, parlant de totes aquestes traves que hi ha, el sector de la pesca va viure una època gloriosa, tal volta quan la crisi de la construcció. Sin embargo, ara hem vist que en els últims anys ha menguat molt la presència d'embarcacions en el port de Gandia. Quin és el futur, en el relleu generacional? El relleu generacional, avui en dia, és pràcticament nulo. Pràcticament nulo des de lo que jo estic escoltant a uns llocs i a altres, perquè pràcticament el que és el Mediterrani, tots els companys i companyes me diuen el mateix. Sí que pac al nord, sí que n'hi ha el millor, es veu una punteta més de relleu generacional. Com he dit abans, és vocacional. I una de les coses que estic preparant el que és
l'informe, però ja per a mi, per a domar, quan anem a donar alguna xerrada o el que siga, les conclusions de tots els xiquets de totes les escoles que hem anat, de 8 a 9 anys, tan sols dos xiquetes han dit que volien ser pescadores, els de més, ningú. De 8 a 9 anys, de lo que són a 12-13 anys, uno volia ser biòleg. Tota la resta no volia estar involucrada en la mar. En res de la mar. En res de la mar. És complicat, és complicat. És difícil escoltar això. Sí, però bueno, en part ho esperes. Per molt bé que ho expliques, intentes explicar-ho, tampoc... Estàs que dir la realitat, no estàs que dir... Perquè diu, no, per a pescar... No, no, sí, per a pescar se tiene que estudiar, perquè tens este títol, t'obliguen a això i això i això. Ells es pensen... Ells tenen la mania de que quan tu vas a la mar eres un pescador, però que no tens que estudiar. Te donen el títol com a qualsevol cosa i au. I puges dalt de la barca i eixes a la mar. No, n'hi ha que estudiar per poder pujar dalt de la barca, n'hi ha que estudiar per traure els títols, n'hi ha que estudiar, n'hi ha que fer el reciclatge. Entonces és quan es queden aparats i diuen, ai, no ho sabíem. I el que el dia de la dona, que jo estava en classe en la universitat, van anar Maite i Maria, crec que al Calderón, i vam fer una xerrada, pas de 16 anys, crec 15 o 16 anys, i la veritat és que va ser, bueno, la meva companya Maria se'n va vindre, el primer que va eixir em va tocar a l'hora i em va dir, Raquel, està complicat, què passa? Què ha passat? Heu tingut algun problema? No, no, han fet una presentació, portau el PowerPoint. Diu, però lo primer que, una de les coses que vam preguntar és quantos dies treballàveis, les hores que se treballava i el que cobràveis. Avui en dia, els joves, i la veritat, el que volen tindre és una seguretat econòmica i dir, bueno, jo tinc que treballar este mes i quan arriba a final de mes jo tinc que cobrar tant. I en això, els joves i no tan joves. I en això és el que tinc, és el que guanyo. Però això de dir-los, no, depèn, tenim que mirar a final d'any el que es cobra. Quantes hores? Pues no n'hi ha hores, perquè tu vixis a xorrar i la xarxa i des de que netejar, pues que vixis anar a l'arrastre, igual a les 4 i mitja del matí, crec que o 5, estan per allí i venen a les 5 de l'esprà, són 12 hores. I quan Maite va dir, bueno, pues no sale eso. Es van quedar, que no es van riure... Perquè estaven els professors i es van dir, ateneu que han vingut ací fent un esforç i explicar-vos el treball de la mar. El treball, sí. Però que van dir que nanai, són de 16 anys, eh? Es van fer arrere quan van saber que no n'hi ha horari. No n'hi ha horari. I que no n'hi ha un sou fixe. I que no n'hi ha un sou fixe i que són moltíssimes hores de faena. I és comprensible. Ací ho tenim... molt complicat i molt difícil. En el nord, ahir vaig estar parlant amb una companyera del País Basc, ara tenen un grup de joves que estan fent xarxa, van a ser rederes, estan traient-se la titulació, però clar, allí és barcos, pues, és diferent pescar. És una altra manera. Diu, no hay que ser pessimista, no, no, hay que ser realista de lo que tenéis vosotros ahí y lo que tenemos nosotros aquí. Tú lo ves de una forma, pero nosotros estamos viviendo la realidad porque que un company amarre la barca, l'altre, que el mariner li diga, mira, que no vaig a tornar més, de avui pa demà, un altre, mira, és que el mariner m'ha dit que se'n va, n'hi ha que ser... realista. I jo vaig tindre una reunió l'altre dia en la Red Espanyola de Mujeres del Sector Pesquero i vaig dir, xiques, això és el que està passant, això és el que mos ve, sou conscients de lo que això comporta? Dic, perquè la pujada de gasoi estan amarrant els vaixells, dic, i si amarrem nosaltres, ahí també, n'hi ha que ser... Bueno, no, n'hi ha que ser realista de la problemàtica que n'hi ha, que ja no és la problemàtica sols del gasoi, sinó la problemàtica de personal. I de fet, ara tinc estat sondejant i molts dels companys de tota Espanya estan dient-me que sí, treballar en la mar, però que s'enfoquen encara a la mercant, passatge, energies verdes, etc, etc, etc.
Pegar-li la volta un poc al sector. Reinventar-se, què diríem? Reinventar-se, perquè diu la pesca, i els mateixos pescadors estan dient no, no, la pesca això no, no té futur. Bé, no. Anem a intentar-ho fins al final, anem... És que a lluitar, ja... no queda altra. A lluitar, no queda una altra, i sobretot té que ser vocacional. Si no és vocacional, avui en dia la pesca no... no. I pot ser que estigui tirant-me pedres a la meva teulà, però bueno, també nosaltres en l'associació hem d'enfocar una miqueta, mostrar lo que n'hi ha, que veguen lo que n'hi ha, que siga lo màxim proper a lo que és la realitat i que decidisquen. I bueno, i si no, pues passarà la història, perquè tots tenim un principi, també tenim un final i no es pot fer res més. La vida ve com ve, pega moltes voltes i no saps com ho tens que torejar. Tots ho tenim prou complicat. Ja no sols els pescadors, sinó tots. Sí, el sector de l'agricultura també està passant per una situació difícil. De totes maneres, n'hi ha que ressorgir. Jo sí que voldria acabar, Raquel, en una qüestió fàcil. Recomana'ns un peix. Quin peix triaria vostè per a sopar, per a posar-nos esta nit al plat? Per mi? Ai, un peix. A mi m'encanten les sardines. Sardines a la planxa és la meva petició. I una bona llisa a la brasa en una espencaer de pebrereta i albergineta en una picaeta d'all, oli d'oliva, i ja el menges una barra de pa. Per això jo sempre vaig fugint. Fa no menjar tant de pa, perquè si no està la cabeça sencera. Doncs pues bueno, se'ns fa la boca àvia, Raquel sí. Llopis, presidenta de Adomar, només que donar-li les gràcies, reitere la nostra felicitació per aquest nou premi que rebran divendres, que recolliran divendres en les Corts, però sobretot molt d'ànim al sector i que siga per fi una recuperació, que al final la mar i el peix és molt important. Pues sí, el divendres també es farem un homenatge a tots els nostres companys que han sigut el nostre suport i crec que ara ho necessiten. No serà sols per Adomar, sinó per a ells també. Per a tot el sector pesquer i enviar-los ànims. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Pues a tots vostès, gràcies per estar ahí i els espero el pròxim dilluns.